Tot seguit passarem a lliurar els premis de les categories que han estat avaluades per jurats especialitzats. En 4 d'elles, la decisió ha estat presa pel Tribunal dels Premis Digitals ETEC 2015, formats per la senyora Carme Sitges, representant de la Diputació de Girona, el senyor Ferran Rodero, representant de la Generalitat, Miquel Àngel Lleixà, representant de la Cambra de Comerç, la Sandra Morales, del Diari de Girona, i el senyor Joan Ribas de Pouplana, en representació de l'AENTEC. A tots ells, moltes gràcies. Aquest tribunal es va reunir el passat 22 de febrer de 2015 i a partir de les diferents valoracions es van determinar els finalistes i premiats en cada categoria. Procedim ara al lliurament dels premis. Comencem amb el premi a l'aplicació de les TIC a l'empresa. Lliura el premi el senyor Eduard Garcia, director de Catalunya Caixa Girona. Un premi que vol reconèixer a l'empresa que, sense pertànyer al sector de les TIC, hagi apostat per incorporar aquestes en la seva estratègia i el proveïdor gironí que li ha proporcionat justament aquesta solució. Bona nit a tothom, alcalde, autoritats, públic en general. Com a representant de Catalunya Caixa Girona, que com sabeu formem part del grup BBVA, doncs és un plaer haver estat un any més un dels principals patrocinadors dels Premis ETEC. Nosaltres tenim un objectiu molt clar com a grup financer, que és el de millorar l'experiència dels nostres clients en la seva relació amb el banc. I en això les tecnologies ens ajuden molt i cada dia més la banca està més propera als clients a través de les tecnologies. La digitalització, al final, el que persegueix el grup del que formem part és el de voler ser un millor banc pels nostres clients i per fer-ho posem a la seva disposició tant del propi banc com dels nostres clients tota la tecnologia disponible. És per això que, a banda d'aplicar-ho en el nostre dia a dia, també volem donar suport a aquelles iniciatives del territori que ens és proper i que, com en el cas dels Premis ETEC, fan un reconeixement a la difusió i al desenvolupament de les tecnologies de la informació i de les comunicacions. I ara, per no entretenir-nos més, a veure si tenim el sobre, el premi a l'aplicació de les TIC a l'empresa. Els finalistes són la Selva, d'Energy Tools, el Montepío de Girona, B7, i Propigest de la Cambra de la Propietat Urbana de Girona, Iglesias Associats. I dit això, obrirem el sobre i direm que el guanyador és la Selva Energy Tools. Bona nit a tothom. Gràcies primer de tot a ENTEC i al Diari de Girona. Li comentàvem en Josep Maria Carreras de la Selva que jo no m'he casat mai, però suposo que la sensació de nervis deu ser alguna cosa similar. Jo vinc d'una empresa que és una enginyeria industrial especialitzada en energia, que és d'Olot. Som 20 persones i quan vaig començar l'empresa fa 6 anys, tothom sap que quan ets emprenedor hi ha un vincle que quasi tothom, el 100% compartim, que és la il·lusió i la passió, d'acord? Per molta il·lusió i molta passió que hi poses i si al final no hi acaba havent un coneixement a darrere, costa tirar endavant els projectes, però es fan molt més fàcils quan trobes clients com la Selva, que sobretot t'escolten i el que vam fer nosaltres com a empresa va ser implicar-nos molt en aquesta empresa de caràcter familiar, tot i ser molta gent treballant. I bé, l'aplicació que hem fet nosaltres n'hi diem l'EVO, que vol dir Energy Business One, i el que vam fer nosaltres va ser, com que l'empresa va començar com a consultoria,
teníem la necessitat d'automatitzar molt els processos, perquè nosaltres ens dediquem sobretot en temes d'assessorament en compres d'energia i de mercats a futurs. I com que vam començar a treballar amb eines que van molt bé, com són l'Excel i l'Access, el que passava era que quan teníem una cartera de clients molt, molt gran, aquestes eines passa una cosa, que si t'equivoques per un, el bo és que t'equivoques per tots. Vull dir, no dius aquest em sortirà bé, aquest no em sortirà bé. I a partir d'aquí va sortir la necessitat fa 3 anys de crear un departament de TIC, on hem desenvolupat una eina que el que fa a nivell empresarial és determinar el procés de fabricació de qualsevol tipus de producte, sigui una cadira, sigui un pernil, sigui un fuet, poder-lo quantificar a nivell de diners. I a partir d'aquí, després una empresa es pot planificar a nivell de futur el payback que té amb el retorn de les coses. Quan es va decidir crear la part de TIC, si us digués que a dia d'avui hi ha empreses que estan pagant un dineral de llum i encara no agafen les dades per verificar si realment s'ha fet una bona optimització o un bon contracte elèctric, doncs aquí ens van obrir les portes de bat a bat la gent de la Selva, i aquest premi els hi dedico a l'equip, que com molt bé ha dit l'Edmund, estic envoltat de gent que són molt millors que jo, i també a la Selva i a tots els clients que un dia, quan no teníem ningú, vam confiar en nosaltres. Gràcies. Bé, hola, bona nit a tothom. Nosaltres som una empresa de la Selva, és una empresa de xarcuteria, i llavors el que ens vam trobar en un moment determinat és que necessitàvem, o volíem, i no sabíem ben bé com trobar on teníem els consums elèctrics. Una part important de les despeses de l'empresa ve per aquest costat d'aquí. I per aquelles coses de la vida, en Jordi i el seu equip ens vam creuar, ens vam trobar, i nada menys ells estaven treballant en aquest sentit. Llavors hem anat creixent, hem vist evolucionar el projecte que ha culminat de moment, i esperem que no acabi aquí amb aquesta plataforma EVO, i això ens dona unes pistes molt i molt bones, en el sentit que saps exactament on tu tens els consums energètics a l'empresa. Llavors, a partir d'aquí, un cop tens les dades, es tracta de treballar i de buscar l'eficiència. I això és el que ens ha portat aquí. D'acord? Moltes gràcies als organitzadors i ja està. Merci. Seguim amb el Premi a la Recerca i la Innovació en TIC.